Avui es compleixen 4 anys de la batalla d'Urquinaona, una de les últimes i més radicals expressions de combativitat que va deixar rere seu l'Octubre Català. En dos moments s'escenifiquen el desbordament d'un procés independentista generalment amarrat pels partits d'ordre de la petita burgesia. Durant aquell octubre, molts van veure troncada la nostra rutina. L'eufòria col·lectiva es va apoderar d'un nosaltres estrany, on convivíem individus amb perspectives diverses i sovint contradictòries, però que van quedar eclipsades per la urgència de les manifestacions i els talls de carretera. Un poti-poti curiós que s'ha anat desfilant i del qual queda un amarg sentiment de frustració. Els fets d'octubre van suposar una de les mobilitzacions més massives i importants de les darreres dècades al continent europeu. Àmplies capes de la classe treballadora hi van formar part, veient una possibilitat de millora de les nostres condicions de vida. Tanmateix, encara està per fer un balanç del potencial i les limitacions d'aquest procés per avançar en un projecte d'emancipació real. Per què es va malgastar tot aquest potencial? Estem davant de l'enèsima traïció dels líders? Naufragi estratègic? Males decisions de persones concretes? Quina és la veritat històrica que hauríem de revelar si no volem entrebancar-nos de nou amb els nostres propis errors? Ens fem nostra la crida de Walter Benjamin a arrencar la tradició del conformisme, que en aquest cas passa per rescatar l'Octubre Català de la commemoració i del folklore. Als nostres enemics els encantaria recloure en un museu un dels episodis recents més significatius de la lluita de classes a casa nostra, empenyent-nos així a una contemplació nostàlgica i dòcil del passat. No obstant, en la història de la lluita de classes, el passat pren forma d'espectre. Un fantasma que, com el rei Hamlet, xixueix a secrets per desencadenar noves accions des del més enllà. Amb els fantasmes del passat s'ha d'anar amb compte de no quedar atrapats en el seu rondinar fatigós. Si mirem enrere, que sigui, com deia Marx, per retrobar l'esperit de la revolució, no per deixar vagar de nou el seu espectre. Quines són les ànimes en pena del procés? Quins són els secrets que l'Octubre Català amaga? Va ser l'independentisme una astúcia de Convergència per expulsar-se el fantasma de la corrupció? La construcció d'un estat-nació resulta l'única via del proletariat per alliberar-se, com defensen alguns? Quins són els antagonismes de classe que subjauen al conflicte nacional? En aquest primer programa ens aproximarem a la qüestió nacional des d'una perspectiva comunista. Estem davant d'un tema complex que ha provocat debats encesos entre els revolucionaris d'arreu del món des dels inicis del moviment obrer. La nostra intenció és defugir eslògans fàcils extrets de refranyers precuinats, fent algunes pinzellades de la postura que ha de travessar un programa comunista capaç de posar solució als conflictes nacionals, vinculant virtuosament el dret a l'autodeterminació amb l'inqüestionable internacionalisme en el que necessàriament s'ha de plasmar el projecte polític del proletariat. Emprendre una reflexió així no és tasca fàcil. Per això comptarem amb la participació de diferents experts i testimonis que ens ajudaran a endinsar-nos en el problema, procurant polir les seves arestes més punxegudes per facilitar el seu abordatge. Comencem! Jo crec que, clar, si intentem fer un balanç de per què vam arribar al procés, doncs en el fons ens hem de remetre a les limitacions i a les contradiccions històriques que ha tingut el procés de construcció nacional espanyol, que en el fons és un procés de construcció fallit, en el sentit de que el projecte nacional espanyol no va aconseguir una adhesió majoritària en el conjunt de l'Estat i d'una banda no va ser històricament ni capaç, diríem, d'absorbir qualsevol altre projecte nacional rival dins el territori de l'Estat espanyol i homogeneïtzar entorn un model espanyol, però tampoc va ser capaç, un cop constatat la pluralitat de projectes nacionals que hi havia dins el territori de l'Estat, ser capaç de reformular-se en clau inclusiva i en clau plurinacional. Per entendre el procés independentista, hem d'entendre en quin tipus d'estat s'ubica, en aquest cas, doncs, els Països Catalans, en el cas del Principat de Catalunya. I s'ubica en una forma d'estat que no és res més que la reconfiguració d'un estat feixista a les necessitats del capitalisme internacional o internacionalitzat.
el context en el que se desenvolupa el, tot el creixement, no, de, del procés i, el, i de l'independentisme de massa és una mica arrossega tant els tics autoritaris que ha tingut el govern de Rajoy i, bueno, i del PP i tot, i d'altra banda un, tota una bateria de mesures d'austeritat, no, que al món del treball havia implicat una desregulació i un aprofundiment en la degradació de les condicions d'incorporació al mercat de treball de tota una generació jove. No? Sí, a partir del 2008 el que veiem és que hi ha una tensió en la redistribució dels recursos escassos pel que fa referència a les elites, que controlen també les diferents parts, les diferents, diguéssim, autonomies. I el que havia representat fins al moment un procés d'entesa es converteix en un procés de pugna. I això queda ben representat en la demanda per part catalana del pacte fiscal. No, hi ha la fallida del sistema bancari, hi ha un rescat bancari, que és el que legitima tot aquest programa de mesures d'austeritat, no? I que també, bueno, sorgeixen també d'una agenda econòmica de la Unió Europea, no? Com a bloc, bueno, que té la seva dificultat en la competició internacional de capitals. I per tant, tot el que fa referència a la part de redistribució quedarà molt tocada. Podríem dir que tot el projecte socialdemòcrata d'un capitalisme que creix i redistribueix se'n va a no res. Avui hem celebrat un Consell Executiu extraordinari per ratificar a un referèndum que se celebrarà el diumenge, dia 1 d'octubre d'enguany. Nosaltres vam començar a organitzar-nos pel referèndum de l'1 d'octubre bastant tard, tot i que hi havia gent de l'entorn de l'ANC i d'Òmnium del Poble que portaven temps ja organitzant-se. Nosaltres estàvem una mica a veure-les venir, perquè fins a l'últim moment, diguéssim, a dues setmanes abans, no teníem la certesa de que s'anés a celebrar el referèndum. Si ens plantegem quin paper té la classe treballadora en el procés, la pregunta és dir què és la classe treballadora avui en dia, quan està fragmentada, etc. No? Per tant, jo crec que és un tema complex. Sí que em sembla que en última instància el procés té un rol més important en les classes mitges que en les classes treballadores, que en els sectors de les classes treballadores hi ha més participació en el procés en els empleats de coll blanc que en els de coll blau, que hi ha més participació en el procés en aquells sectors de la classe treballadora amb formació universitària que els que no l'entenen, que hi ha més participació en el procés dels treballadors de les petites àrees urbanes de Catalunya que no de les més grans. Per tant, jo crec que hi ha, diríem, i que segurament, tot i que aquí encara és més potser complex de saber, i que també hi ha una major participació dels catalans o dels ciutadans oficials de l'estat espanyol que viuen a Catalunya, que no de la nova immigració que ha arribat a partir de l'any 2000. En la cristal·lització del fet nacional català, no, hi ha una cosa molt peculiar, bueno, català i Euskal Herria també, no, que és una cosa molt relacionada amb la pròpia gènesi de la transició i del cuajo del règim del 78, no, i és la forta petjada que té el moviment obrer, no, i això implica una reformulació del fet nacional en una clau de classe, en realitat, no en una clau etnicista o essencialista, sinó en una clau d'integració i de trencament de la fractura que la burguesia havia imprès sobre el proletariat que vivia a Catalunya, no? Entre la gent nascuda, nouvinguda, en successives onades i tal, i una manera de trencar de forma organitzativa i estratègica i en l'imaginari i en l'elaboració de la consciència de classe, això era la interpel·lació de som un sol poble en relació al nostre patiment és unit, com a classe treballadora és comú, som un sol poble treballador. Jo crec que un sol poble antifranquista, des del punt de vista d'expressar aquesta voluntat d'evitar una fractura nacional identitària de la societat catalana, és una formulació important i interessant. També és interessant en el sentit que un sol poble té una dimensió de classe, cosa que no tindrà després quan es converteix en un eslògan buit, però cal recordar també que un sol poble antifranquista tenia algun element més obscur, que és que aquesta voluntat de cohesió social i d'evitar una fractura identitària també va anar sempre acompanyada d'una pulsió interclassista. Tradicionalment trobem dues postures, no? Hi ha una postura de negació a la pràctica, que abstractament invoca el dret a l'autodeterminació, però que mai el considera com un element crític a l'hora d'articular la lluita de classes, no? I, per tant, menys té el paper de desmobilitzador que té el fet de negar aquesta voluntat de ser col·lectiva, que és interclassista, però que té un potencial de desestabilització en el marc concret de la configuració del règim del,
78 i el règim d'acumulació capitalista de l'estat espanyol. Però d'altra banda, al seu revers, trobem aquella formulació que considera des d'una perspectiva etapista, no? De primer aconseguim la independència, això implica una aliança perillosa però necessària amb sectors de la burgesia que són els nostres enemics de classe, que al seu torn el que fa és apostar per una via d'independència que avorta la possibilitat de realment assolir una sobirania veritable, no? I que permeti plantejar els objectius de benestar col·lectiu internacionalista de la població. Han pretendido quebrar la unidad de España y la soberanía nacional. Es responsabilidad de los legítimos poderes del Estado asegurar el orden constitucional, la vigencia del Estado de Derecho y el autogobierno de Cataluña. Des de la meva perspectiva, des de l'esquerra transformadora hem perdut una oportunitat. Sí, en la finestra d'oportunitat que s'obria amb la crisi del 2008, l'esquerra transformadora catalana tenia una oportunitat d'erigir-se com la part hegemònica a l'esquerra, diguéssim, en aquesta part doncs, de l'Estat, en aquesta part del país. Sobretot perquè, des de la meva perspectiva, ja ho he dit, ja ho he argumentat, tot el que són les vies socialdemòcrates deixaven de tenir sentit en la nova reconfiguració del capitalisme, i hi havia una possibilitat de plantejar un discurs transformador, netament anticapitalista, i que assenyalés la Unió Europea com aquest procés de construcció del capital també a casa nostra. Ha quedat clar des del començament que hi havia un sector de l'independentisme que tenia un programa anticapitalista, que alguns sectors majoritaris ho veien com una curiositat, no? Hi ha uns que tenen que els interessen altres coses, però jo crec que hi va des del començament dificultat per interaccionar des del programa anticapitalista amb el conjunt del moviment. En el moment en el que la CUP va a les eleccions del 2015, pensem el context, les eleccions del 2015, amb un projecte polític, diguéssim, que articulava tot el que representava el bloc independentista en una organització que era Junts pel Sí, que a més, diguéssim, sumava doncs, a tota una sèrie, diguéssim, de persones independents que se sumaven al projecte, en el qual, diguem, Artur Mas no anava com a cap de llista, sinó que anava com a quatre encapçalada del projecte Raül Romeva, amb la idea de que si es guanyava aquell projecte, diguéssim, Artur Mas seria investit com a president, i que això, doncs, en bona mesura, era una organització política Junts pel Sí que plantejava un full de ruta de 18 mesos cap a la independència. Jo crec que segurament hi ha hagut més una diferència en el sentit de desobeïm, anem fins al final, no negociem. Aquesta part tothom ha tingut clar que hi havia un sector anticapitalista que estava dins del procés que volia anar fins al final i que no volia negociar. Des de la meva perspectiva és una aposta encertada, però que és una aposta, diguéssim, que des del primer moment fa figa, quan comença, diguéssim, el projecte polític a titubejar, en el sentit en el del que cal, potser, investir a Mas com a president per iniciar aquest procés cap a la independència. Des de la perspectiva, això, aquest plantejament és un plantejament nefast. Quina senyal s'està donant? Quina senyal estem donant a les classes populars plantejant això? En relació a la senyal que podríem donar dient no, aquest senyor és el president de les retallades, aquest senyor és el president, diguéssim, hereu de la convergència corrupta i nosaltres no apostem per que a mesura que la gent va veure que els polítics no estaven alçats a mobilització al carrer, sí que es van emportar moltes decepcions i que en general hi va haver un descontentament i una pèrdua de confiança cap als moviments polítics institucionals, cap als partits polítics. I nosaltres això ho valoram positivament, no? Perquè d'alguna forma nosaltres, com a militants anticapitalistes, és una cosa que veníem dient sempre, no? que la política parlamentària no és l'únic lloc on es fa la política i que votar un cop cada 4 anys no és la màxima expressió del poble. I la pròpia configuració sociopolítica de l'esquerra independentista en els darrers 25 anys ha menys tingut molt la qüestió de classe. O sigui, sí que l'ha incorporat, però des d'una perspectiva molt economicista, molt poc lligada realment a una anàlisi de la lluita de classes. O sigui, i això, a mesura que la CUP ha tingut un pes molt més fort dins de la configuració de l'esquerra independentista, també ha fet bascular el discurs i la pràctica política cap a una vessant ciutadanista, per força interclassista. Jo penso, diguéssim, que el fet, justament, de la part més conflictiva amb el que seria la construcció del bloc interclassista, és la que va fer avançar aquest bloc interclassista cap a postures més irredemptes. Però això costa, i amb el preu, de perdre la possibilitat
de la construcció d'un projecte hegemònic a l'esquerra, de l'esquerra transformadora a nivell català. Que l'esquerra independentista sí que ha tingut un entrenament molt fort, no?, de treball de carrer, d'agitació, de confrontació amb la policia i tal, és un terreny en el que se sent molt còmode, no?, el que és el tema de participar i nodrir la defensa de la realització efectiva del referèndum, però clar, el problema és que això no anava lligat a un pla B, o sigui, un pla B o una autonomia política pròpia, o sigui, no està l'expectativa de què fan per nosaltres què fer, no va prendre la iniciativa. Tot això, la iniciativa sí que va prendre per fer pancartes, per organitzar piquets, per organitzar la defensa o participar de l'organització de la defensa dels col·legis, per garantir que arribessin les urnes o col·laborar en el que fos, no? Però més enllà d'aquesta entrega voluntarista i molt valuosa, no? O sigui, jo crec que s'ha de posar en valor els detalls tècnics operatius, la vessant analítica política estratègica, no? En quin sentit nosaltres estem participant d'això, i que aquest sentit potser no és el mateix sentit en el que participa els grans quadres dirigents d'Esquerra Republicana, no es va fer. I això va comportar una desmobilització. Jo a la CUP hi tinc moltes persones estimades, aprecio molt aquestes persones, diguéssim, i no només les aprecio, sinó que les admiro. Però això, assumir aquesta estratègia, ha portat a la CUP a ser el cotxe escombra de l'independentisme interclassista durant tot aquest període, que al final ha recollit i ha sumat aquest independentisme interclassista a partir d'un discurs en la forma, diguéssim, transformador, a tota aquella part de la societat que estava molt més identificada amb un plantejament rupturista. Una perspectiva internacionalista de realment treballar plegats, cadascú des de les seves situacions i territoris i tal, però treballar plegats i estratègicament unificats o coordinats, com siguéssim, no? O sigui, en un embat contra el capitalisme internacional, no només contra el capitalisme a l'estat espanyol. No? El internacionalisme no està renyit amb el Constitució Nacional, de fet és el contrari. Sense els drets nacionals no hi ha internacionalisme. Quan, per exemple, des de l'esquerra espanyola es diu que els moviments nacionals perifèrics divideixen la classe, no, és al revés. La classe ja té divisions nacionals. El que ho divideix és que tu neguis els drets als altres, és al revés. Quan tu reconeguis el dret a autodeterminació de Catalunya, llavors podràs fer totes les crítiques que vulguis i els errors que fan l'esquerra catalana, però si parteixes que negues una cosa bàsica, ets tu que estàs dividint, no? El procés de ruptura de l'estat espanyol és un procés productiu, és un procés productiu per al conjunt, diguéssim, de les classes populars del conjunt de l'estat espanyol. Pel que dèiem, perquè l'estat espanyol és un estat de continu, diguéssim, d'arrel feixista, incorporat a la lògica del capital internacional. Per tant, des de la meva perspectiva, s'hauria d'haver construït un relat compartit, treballat conjuntament amb el conjunt de les classes populars, de les esquerres espanyoles, que plantegés que la democratització de l'estat espanyol, que la construcció d'un projecte popular a l'estat espanyol, passava per la ruptura d'aquest estat. Puto infierno, tío. Nos hemos pasado putas. Hemos estado 5 horas recibiendo hostias toda la vía aletana hasta Plaza Cataluña. No había visto esto en mi vida. Y días como estos, macho, es para recordar en la UP. Jo crec que les protestes de l'any 2019 són una combinació en el que s'expressa d'una banda com la indignació pel tipus de sentències i que hi havia hagut i com hi ha estat el judici i tot l'escàndol de la falta de garanties judicials, i per l'altra també expressen com una frustració per com va acabar tot l'any 2017. Ja és una combinació de les dues coses, és com una protesta des del malestar, des de la falta d'expectatives, des de la indignació cap als propis, ja, és una mica aquesta combinació. Per tant, són protestes que són fortes, tenen molta dinàmica, però que expressen ja una situació en què no hi ha una perspectiva clara, i es barreja la indignació pel comportament de l'Estat amb la frustració de la mala gestió de l'any 2017, i que expressen un context de moltes ganes de fer coses, però amb molt poca perspectiva concreta en què això pugui tenir una traslació pràctica real. Sense anar més lluny, gent del meu poble que potser no havia militat mai, que estava lleugerament polititzada, al veure que un veí havia estat acusat
i havia patit la repressió tan a prop, doncs és una cosa que fa sortir al carrer la gent i fa que la gent es mobilitzi, no? Amb això crec que hem de saber calcular les energies que tenim com a organització i crec que hem de saber fins a quin punt la lluita antirepressiva té sentit o l'estem fent per inèrcia. Jo crec que durant, no, el moment d'auge del 8 de setembre al 3 d'octubre, amb la formació del CDRs i altres dinàmiques, que apareixen com aquests espais que no eren processistes, però en un context, no, d'una dinàmica de procés que es va com desbordant, que tenen el seu moment d'auge, però com totes les dinàmiques de moviments socials tenen com un gran momentum i que a partir d'un cert moment, doncs, un cop es passen a la conjuntura, doncs, ja deixen de tenir o aquesta força. Són una expressió d'organització popular, el que passa que és una organització popular interclassista i novament ens trobem en una situació de manca de lideratge polític. El lideratge polític del CDR, al meu parer, rau molt en el que diu l'ANC i Òmnium. Jo sempre dic que el CDR és una cosa que és molt difícil que funcioni com a subjecte polític, no? I com a òrgan d'organització. Perquè engloba gens que venen de contextos molt diferents i de tradicions militants diferents, inclús gent no militant, i això fa que sigui fa que tingui una aura, no, de d'algú èpic, no, de algú que pot esdevenir algú molt potent, però al mateix temps aquest mateix factor fa que sigui una cosa molt complicada a fer funcionar, no? Una de les coses que ens poden separar entre militants en un mateix CDR doncs podia ser la relació amb la policia, sense anar més lluny, la relació a l'Estat. Ha sigut un procés independentista en el que cada independentista tenia el seu projecte de país particular, en el que no hi ha hagut una concreció de quin era el model de societat que es volia construir. De fet, és que això ha sigut el fet de plantejar: parlem quin model de societat és el que representarà aquesta república catalana. Parlar d'això, en bona mesura, les que ho hem volgut fer, ha sigut com... No toque ara això. No ens plantejàvem com a organització o com a col·lectiu, o digue-li com vulguis, no ens plantejàvem com podíem arribar a una independència factual de Catalunya, no? Crec que molts CDRs locals anàvem una mica seguint l'onada. Crec que ens hagués faltat una mica de desenvolupament teòric, no? De com ens volíem estructurar i com podíem fer per compaginar totes aquelles experiències militants que eren tan riques, no? A partir dels nostres experts i testimonis hem fet un repàs general dels elements importants per entendre el procés. Ara és moment d'aterrar algunes qüestions a l'anàlisi concreta que fa el moviment socialista. Per aconseguir-ho, comptem amb la participació de Lluc, militant del Moviment Socialista, i de Mireia, també militant del Moviment Socialista. Gràcies per venir aquí. Avui són pocs, però benvinguts. Començarem caracteritzant el conflicte nacional com un problema social real. La qüestió és que aquest problema es pot abordar de formes molt diferents. Nosaltres, com a marxistes, d'alguna forma tenim l'obligació de fer unes lectures polítiques que vagin en termes de quines són les relacions de classe que amaguen els conflictes polítics. Aleshores, la pregunta ara vindria en relació a quines són aquestes relacions, quin és el conflicte de classes que subjau al procés tal com s'ha donat. Jo crec que aquí se podria fer com a anàlisi des de potser dues perspectives, no? Una com més sociològica, que crec que és interessant, i també una política, perquè a nivell polític, i això ja ho hem dit en altres espais, consideram que el procés podria ser caracteritzat com el projecte polític de les classes mitjanes a Catalunya en aquest context que explicava. Primer, per entrar en la qüestió més sociològica, és obvi que no poden caure en caricatures quan parlam de la composició sociològica del procés, que és absolutament diversa i contradictòria, com, per altra banda, tots els moviments socials. Sí que podríem analitzar, per un costat, per exemple, que la gran burgesia està, indistintament d'una qüestió identitària, totalment vinculada i integrada dins l'estat espanyol. Per tant, la gran burgesia no té cap interès en un possible procés d'independència. Que la classe mitjana identitàriament catalana ha estat una classe social molt mobilitzada, especialment en zones urbanes, però també en zones rurals. Que el proletariat urbà identitàriament espanyol només ha estat susceptible de mobilitzar-se en ocasions
molt concretes de vinculades a la defensa dels drets democràtics, però, en canvi, no ha estat un sector de la classe treballadora a Catalunya que hagi estat activat políticament per el procés. I això crec que també és una de les limitacions. Que, sobretot perquè, si no, aquest proletariat identitàriament espanyol podrà ser mobilitzat en una clau reaccionària i ara mateix és una classe social molt important a nivell quantitatiu en zones urbanes. Òbviament, el proletariat de nuclis urbans més petits i de zones rurals, que sí que és identitàriament català, sí que ha tingut moltíssima mobilització. I per últim, també crec que podríem destacar el proletariat migrant, que no s'ha vist interpel·lat en quasi cap moment del procés. A nivell polític, però, que crec que és el punt fort d'aquesta crítica, deien que el projecte de les classes mitjanes, perquè és un intent, en realitat, de reeditar l'estat de benestar. I la reedició de l'estat de benestar, en realitat, és la forma de garantir les condicions econòmiques i socials perquè pugui existir la pròpia classe mitjana. La classe mitjana és un producte d'aquest estat de benestar i, per tant, tots els projectes polítics que plantegen en la situació actual reeditar aquests pactes han de ser necessàriament l'expressió política d'aquestes classes perquè és el que els hi permetrà existir. I, per tant, però, el que fa que sigui un projecte de la classe mitjana és que les seves premisses polítiques impliquen el manteniment de l'explotació dels treballadors. És a dir, no qüestionen quina és la contradicció fonamental que opera a Catalunya com a nació oprimida i a l'estat espanyol com a estat, sinó que pretenen reeditar en un altre context geogràfic. O sigui que, d'alguna forma, certa esquerra el que va decidir és endinsar-se dintre d'aquesta articulació política en què va consistir el procés i plantejar des de dins com contradiccions, no? Però, clar, com tu deies, d'alguna forma hi havia tot un seguit de qüestions que ens fan pensar que hi havia certes limitacions estratègiques a l'hora de plantejar-se, diguem-ne, com aquesta participació, no? Quins són aquests límits d'aquesta aposta política? Sí, jo crec que, per començar, és a dir, una limitació ja d'inici seria que era una espècie d'estratègia engolida constantment per la tàctica. És a dir, el procés és quasi jugada mestra rere jugada mestra i moviments tàctics que havien de venir a pal·liar uns problemes estratègics que no volien afrontar-se, perquè segurament afrontar-los implicava comprendre la inviabilitat del procés. Un dels límits és analitzar que és que el proletariat no existia com a classe articulada políticament i això feia impossible, diríem, culminar un procés que tingués algun tipus de trencament real amb l'estatu quo i, per tant, no només una dimensió nacional, sinó també una dimensió social. A part, el lideratge del procés crec que ha mostrat moltes de les limitacions pròpies d'actitud petit burgesa de la seva classe política. Primer, per la impossibilitat del projecte de la llei a la llei, que aquesta idea de que seria una transició pacífica d'una llei espanyola, una llei catalana, on no hi hauria grans enfrontaments, ni necessitàvem res més que tenir raó, s'ha demostrat que en una confrontació de legitimitats decideix la força i, per tant, en aquell moment no va operar un principi de realitat. Això connecta molt bé amb la idea que hi havia com de desconnexió, d'alguna manera, no? Que era una idea que servia per simplificar una proposta que en realitat era molt complexa, però que sí que mos ha de permetre entendre que no és possible desconnectar-se d'un estat sense un conflicte massiu, moltes vegades vinculat fins i tot a nivell de conflicte armat i amb un bloc geopolític que tingui interès en donar suport en aquesta escissió, d'alguna manera. Per tant, aquesta moderació intrínseca dels partits democràtics, de la petita burgesia, era ja un límit estratègic intrínsec. En podria nomenar alguns més. El fet de no buscar aliances internacionals, per tant, pretendre que un procés d'autodeterminació d'aquest tipus podia donar-se de forma aïllada i, òbviament, no plantejàvem que s'hagués de subordinar a altres estratègies alienes, però sí que és una limitació d'entrada. No comptar ni amb aliances a dins del propi estat espanyol, però tampoc amb aliances més enllà. I crec que hi operava de fons, d'alguna manera, aquesta consigna de ruptura democràtica, no? Segons la qual
tu pots generar un processos de participació posats a les institucions que en algun moment esdevindran massius perquè tenen, que tenen rols, farà créixer legitimitat, i en algun moment el govern se veurà obligat a aplicar aquest exercici de sobirania popular. El fracàs de referèndum segurament apunta en aquesta limitació de, i crec que com a comunistes podem extreure'n d'aquí una lliçó important de com o de com han d'actualitzar la presa del poder en el segle XXI, que no pot passar, òbviament, per aquesta lògica de pressió en el govern des de fora. Dins del procés, el paper que van tenir els nacionalismes d'esquerres, podríem dir que va ser el de catalitzar, diguem-ne, les pròpies dinàmiques del procés, no? Portant-ho com als seus límits, però a la vegada també és veritat que van posar certes reivindicacions socials o van intentar sobre la taula. Inclús a vegades el que feien era englobar en la independència aquestes qüestions socials, no? Quina valoració podem fer d'aquesta postura? Sí, primer potser diferenciaria entre dues maneres d'entendre, no? a aquesta independència com a via al socialisme, no? Per començar, hi hauria la que entendria que la independència és un pas previ a després impulsar una revolució social, no? I construir el socialisme. Com d'entrada, en aquest cas, ja plantejaria que és una estratègia impotent, i en el mateix sentit de que no existeix ara la capacitat o no hi ha una burgesia interessada, no?, en constituir aquest bloc social que ha de permetre aquesta configuració d'un estat propi, no? Per tant, ja, això ja plantejaria amb aquest mateix element com a mancança estratègica en aquest cas. I per l'altra banda, hi hauria potser la línia més escaranosa, no?, la que plantejaria que aquest mateix procés d'independència és la forma que prendria aquesta revolució social, no? Aquí és on s'ha escoltat molt sovint, no?, aquesta idea de que l'impuls, diguéssim, d'aquest procés independentista i alhora revolucionari hauria de ser la classe treballadora, no?, la que d'alguna manera marqués els seus propis interessos i fos la que liderés, diguéssim, aquest procés, no? I això s'ha plantejat en un moment en què és evident que aquesta classe treballadora no està articulada políticament i, per tant, quedaria supeditada als interessos de la burgesia, i alhora jo crec que inclús diria, no?, que els mateixos moviments d'alliberament nacional, perdó, ni es plantegen tampoc l'articulació política d'aquesta classe, no? I aleshores, el que també entendria com una limitació de qualsevol d'aquests dos plantejaments seria que al final acaben entenent que la revolució s'ha de donar en un marc nacional concret, no? I això, doncs, històricament, jo crec que ja hauríem d'haver pogut fer l'aprenentatge que aquests plantejaments, no?, del socialisme en un sol país han fracassat per la seva impossibilitat de ser capaços de superar les lògiques del capital, no?, quan aquest actualment s'està configurant a nivell internacional. I això ens portaria una mica a la segona part de la lectura que jo crec que podem fer d'aquests plantejaments del, podríem dir això, nacionalisme revolucionari, no? Que és aquesta falta de lectura, d'anàlisi, no?, de la conjuntura actual en la que, com deia, doncs aquesta configuració global del capitalisme, no?, ha comportat la pèrdua de sobirania dels estats-nació. Davant d'això, jo crec que és lògic, no?, que la primera resposta pugui ser el voler recuperar aquesta sobirania, no?, i és en el que s'ha manifestat molts cops els conflictes nacionals, no?, en aquest voler tornar enrere, recuperant aquesta sobirania estatal. Però alhora això se'ns planteja, tot i que sigui una reacció lògica, no?, com a impotent, perquè ara mateix, doncs, seria implantejable, com deia abans en Lluc, no?, poder articular un procés independentista en un context europeu, no?, contrari a la Unió Europea, i en un context on el capitalisme ja s'organitza a nivell internacional. Llavors, el que acabem veient davant d'aquestes limitacions estratègiques, no?, i que al final també és el que ens interessa, que és el que passa a la pràctica, no?, que és el que fan aquests, bé, una qüestió, no?, és la part aquesta teòrica de com s'hauria de donar, i l'altra és què estan fent realment en el seu dia a dia, no?
I el que acabem veient és que pues, això, aquests nacionalismes revolucionaris acaben desenvolupant unes polítiques molt, molt similars a les de la socialdemocràcia. No? I això ho veiem sobretot en la forma com es concep l'Estat, no? Per exemple, que s'entén bàsicament com aquest agent neutre, no? Que en comptes d'entendre el moment més de l'acumulació del capital, i al final com el garant d'aquest, no? S'entén això com un espai neutral en el que tu pots disputar això com el contra la classe burgesa, no? I que depenent de la correlació de forces, no? Doncs pots aconseguir que jugui més o menys a favor teu. Llavors el que ens porta és a entendre la presa del poder com a la presa final d'aquestes institucions tal i com es donen sota la societat capitalista, no? I que seria llavors des d'aquí des d'on podria donar-se progressivament l'eliminació de les lògiques capitalistes. I això al final doncs, ens porta, i altre cop una mica amb el que plantejava el Lluc, que el que s'està al final plantejant realment és aquest retorn, no? a una reedició de l'estat del benestar, no? I això en un moment en què alhora és implantejable a nivell doncs, de l'anàlisi que fem de la crisi del valor, no? Que al final torna aquest passat d'or, diguéssim, de l'estat del benestar, doncs ara mateix no és factible. I bé, llavors, jo crec que com a conclusió el que en trauríem d'aquí és entendre que l'independentisme, per una banda, ha estat impotent a l'hora d'aconseguir la independència, no? I que, per altra banda, la independència també és impotent per aconseguir el socialisme. D'acord, aleshores, si afirmem la impotència dels nacionalismes revolucionaris a l'esquerra a l'hora de, diguem-ne, fer avançar un procés socialista, no? Perquè plantegen la qüestió d'una forma local i no lligada orgànicament en termes internacionals, la pregunta que se'ns obre és com hem de plantejar una proposta, un projecte polític que sigui real, que sigui efectiu i que, diguem-ne, es concreti en un avenç real de les forces, diguem-ne, de la classe treballadora organitzada. Clar, jo crec que és interessant, primer, com no deslligar l'anàlisi d'aquesta qüestió de l'anàlisi més general d'en quina conjuntura mos trobam. I crec que els moviments socialistes han fet un esforç per intentar explicar en molts formats diferents quina situació estan i per què en aquests moments cal desenvolupar una aposta estratègica concreta. Podríem anomenar alguns elements. Tancament del cicle de lluites que suposa el 15M i sobre octubre, on els polítics professionals que lideren aquest cicle de mobilització on estan perfectament integrats dins l'estatu quo. Supressió nacional se manté després d'aquest cicle de mobilitzacions. A més, estan veient un atac constant contra les llibertats polítiques, una ofensiva lingüística que intenta fer retrocedir encara més la llengua catalana. Els partits catalans ja sotmesos totalment a una dinàmica d'integració a l'estat espanyol. El proletariat segueix desarticulat políticament i sotmes a més en el projecte d'altres classes, únicament dedicat a pidolar unes millores petites que a més són sistemàticament incomplertes i negades per part de socialdemocràcies i no s'està garantint ni allò més mínim. El PSOE i Sumar representen avui la millor aposta pel manteniment de la pau social. Són la cara amable de lo que hem anomenat en alguns moments partit del capital i únicament pretenen ara mateix fer una operació d'harmonitzar interessos mentre mantenen el règim d'explotació contra els treballadors, per tant, sense qüestionar en cap moment les característiques centrals del mode de producció capitalista i també harmonitzar el conflicte nacional. Per tant, són l'aposta claríssima per estancament de qualsevol tipus de conflicte a l'estat espanyol. Per altra banda, coses que ja hem anat dient, mostrant un moment de crisi generalitzada, un moment amb una incapacitat creixent de garantir qualsevol tipus de benestar de la classe treballadora. També hem caracteritzat aquest moment d'ofensiva capitalista, és a dir, no només és que no hi hagi les condicions per reeditar o per fer algunes noves millores, sinó que està en un clar retrocés, en un retrocés molt agressiu des del punt de vista econòmic, però també molt agressiu des del punt de vista polític. I en això també li hem dit reforçament autoritari de l'Estat, no? Descreixement d'unes lògiques de control social contra tant qui s'organitza per resistir un mínim a tot això que està passant com, en general, tothom qui pugui suposar una problemàtica mínima per l'Estat.
bones notícies també, però des de conjuntura s'ha produït una ruptura comunista. Hi ha un nou projecte que ve a actualitzar una estratègia socialista a nivell internacional, que és el moviment socialista, i que entenem que necessitem desenvolupar una postura independent del nacionalisme, que sempre serà una opció política que partirà de la conciliació entre els interessos de diferents classes. De les teves paraules es desprèn d'alguna forma que el procés socialista és realment l'aposta útil per resoldre els conflictes nacionals. Fa poc es publicava un article a Horitzó sobre la qüestió nacional i es tocava també el tema del dret a l'autodeterminació. Què ens pots dir sobre això? Clar, jo crec que és important intentar-nos fer entendre bé sobre aquest tema, sobretot perquè és una qüestió, és una problemàtica de primer ordre que ha mobilitzat massivament la societat catalana, però també no només la societat catalana, sinó que és una problemàtica de primer ordre en general. Nosaltres ho dèiem clar en aquest article que comentaves, nosaltres defensàvem el dret a l'autodeterminació, però alhora assenyalàvem que és irrealitzable en les condicions actuals. És a dir, no el defensàvem per alimentar un imaginari de construcció nacional d'un estat en el si de la Unió Europea i de l'OTAN, ni tampoc el defensàvem vinculant-lo a un programa de reformes que millori les condicions de l'empresariat català i que, per tant, mantingui el règim d'explotació. Nosaltres el defensem perquè entenem que pot ser una condició necessària per acabar amb les divisions entre treballadors i, per tant, per acabar amb la pressió nacional i, per tant, per posar unes millors bases per a l'organització a nivell internacional. Aquesta unitat de classe que esmentam, crec, a molts llocs, és precisament una unitat que s'ha de construir primer entre els mecanismes concrets que permetin superar les divisions i amb el reconeixement explícit d'aquesta diversitat. També, a més, entenem que l'autodeterminació podrà formar part d'aquest procés històric d'una organització comunista que ha de créixer a nivell internacional. És possible que hi hagi processos de transició política que trenquin estats i que ajudin a fer avançar les condicions d'organització de la classe treballadora. En això crec que connecta molt bé amb una de les limitacions que comentava na Mireia, no? De per què organitzar-se a nivell internacional, que crec que és un altre element fort que permet superar algunes de les limitacions que hem estat comentant. Aquesta idea, no? De que restringir-nos per principi, organitzativament o estratègicament, en els límits d'una sola nació o estat, és acceptar la derrota des d'un inici per totes les dinàmiques que comentava d'un capital que és una relació a nivell global, però també per l'aprenentatge històric del fracàs del socialisme en un sol país. Sí que creiem, però, que cal que aquesta organització internacional no sigui una consigna. És a dir, òbviament haurem de fer una combinació virtuosa de diferents instàncies territorials, desplegar les nostres forces on tenim presència ara, però sempre en la perspectiva d'ampliar-les mínim, nosaltres consideram a escala europea. És a dir, aquest treball que fem avui en el nostre territori concret i que estan fent altres companys en altres territoris, en realitat sempre ha d'intentar fer tangible el perquè d'aquest principi estratègic de l'internacionalisme. Això també perquè no se sosté que el problema central d'un projecte polític que pretén fer socialisme sigui el trencament de l'estat espanyol. Òbviament, un procés socialista a escala internacional haurà d'alterar les realitats concretes avui dels estats i de les nacions, però això no implica, o és un exercici de pensament màgic pensar que la configuració nacional i estatal concreta de l'estat espanyol sigui el fonament per fer avui una revolució socialista. Per això crec que cal pensar els estats en la seva forma i avui qui acumula més funcions que li pertoquen a un estat són estructures supraestatals com la Unió Europea inserides en blocs geopolítics que condensen, diríem d'alguna manera, tot aquest poder. Per tant, aquesta organització a escala europea és l'escala mínima que necessitem avui com a comunistes per plantejar una ofensiva. És a dir, crec que, en resum, el que hem de venir a plantejar des del moviment socialista és, primer, sortir de la dicotomia que és espanyolisme, només se li pot oposar un projecte independentista o un projecte nacionalista de signe diferent. En aquest sentit, crec que això pot concretar-se en que la qüestió nacional ha de deixar de ser una qüestió de bascos i catalans, que hem de plantejar com el programa comunista pot resoldre els diferents malestats socials i opressions abordant-los
en la seva relació amb la reproducció social com un tot. Per fer-ho, que necessitem? Articular un bloc polític que pugui fer efectiu aquest programa i, per tant, construir un subjecte polític de classe que combati el sotmetiment desproletariat en el programa de classes alienes. Això passa, per exemple, per clarificar què vol dir actualitzar el projecte comunista, que crec que és una tasca que tenim com a moviment, i fer-ho en les seves concrecions, com el reconstituïm ideològicament, políticament, culturalment. En definitiva, fer del comunisme un moviment de masses, construir una organització socialista que no pot ser una altra cosa que una autoorganització de la classe treballadora i, per tant, una associació creixent amb vistes en el control dels processos socials. Això, en el nostre context concret, passa, òbviament, per organitzar el proletariat independentment de la seva adscripció nacional, sense obviar, com deia, que aquesta unitat de classe haurà de construir-se en un reconeixement de les divisions, però organitzar el proletariat independentment de la seva adscripció nacional i, de veritat, vincular la defensa dels trets característics de determinats pobles, de vincular la defensa de la llengua catalana a la defensa del programa històric del proletariat. Perquè, en definitiva, no hi ha llibertat possible dins del capitalisme, ni de les nacions, ni tampoc dels individus. El lliure desenvolupament cultural i nacional de la humanitat estarà vinculat necessàriament a un procés històric que alliberi a tota la humanitat, que entenem que això és el projecte comunista, i per tant la defensa també de les llibertats nacionals només té sentit en un projecte que parteixi de superar el mode de producció capitalista. En aquest sentit, els moviments socialistes són l'únic nou actor en aquest cicle polític i creiem que ens trobem en les millors condicions per abordar moltes problemàtiques que hem anat analitzant, però també especialment per resoldre la qüestió nacional. Efectivament, com a moviment socialista ens tocarà seguir desenvolupant aquesta qüestió, clau de intervenció política. Ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies, Mireia i Lluc, per venir aquí avui a 72 dies. Les amenaces revolucionàries de la petita burgesia i dels seus representants democràtics són simples intents d'intimidació de l'adversari. I quan han d'entrar en un atzucac, quan s'han compromès força com per haver de dur a terme les amenaces, llavors ho fan d'una forma ambigua que evita ni més ni menys que els mitjans per l'objectiu i cerca excuses per la derrota. La tronadora obertura que anunciava la lluita es perdia en una remor de baixa volada tan bon punt havia de començar. Els actors deixaven de prendre's seriosament. I l'acció es desplomava tot d'una com un globus desinflat. Marx escrivia amb aquestes paraules alguns dels fets ocorreguts durant la Segona República Francesa. Parlava també de com el proletariat es va deixar contagiar per la debilitat i moderació de la petita burgesia. En política, les comparacions són odioses. No totes les experiències concretes adquireixen rang d'aprenentatge universal. S'ha de saber destriar el gra de la palla. L'octubre català ha deixat rere seu un clima de confusió i apatia, però també de valuosos aprenentatges. Com a comunistes, tenim el deure inexcusable d'elaborar aquests aprenentatges per seguir avançant amb fermesa i encert en el nostre camí. Amb aquest programa hem fet una modesta aportació a aquest procés. El dediquem als milers de treballadors i treballadores ferides, represaliades, perseguides, i especialment a les que encara afronten processos judicials relacionats amb aquells fets. Nosaltres ho deixem aquí. Abans de 72 dies tornarem a estar amb vosaltres si cap contratemps ens fa ser més útils d'altres maneres. Fins aviat.